A la platja Gran aquest matí hi havia tot just un degoteig de persones passejant pel bot de l'aigua i molts han preferit quedar-se a l'única terrassa de la Guingueta que de moment hi ha oberta. El mal temps ha impedit als banyistes a gaudir del primer dia de platja de la fase 2. Malgrat el desig de molts calallencs i calallenques de poder banyar-se, la platja aquest matí ha quedat deserta. No hi havia ni rastre d'un ambient de platja i és que l'aigua encara és freda i la climatologia tampoc ha acompanyat en el primer dia de la temporada. Els més valents, però, sí que han estès tovalloles i inclús s'han llançat a l'aigua. Un dels desitjos més recurrents dels calallencs durant el confinament era poder banyar-se i avui per fi ho han fet malgrat el mal temps. Jo no me l'esperava així. He estat aixecat a les 7 del matí per veure que si sortia el sol, ha començat a sortir i com hem arribat aquí, doncs mira, però ens banyarem igual, no patiu. Moltes, perquè nosaltres som de les que venim primer, el març o l'abril ja venim a la platja, sí. Com és Setmana Santa ja baixem totes, som 13 i baixem totes. I aquest any farem el mateix, guardant les distàncies i el que faci falta. Bueno, guardarem les distàncies, però sí, ara ens banyarem. Jo ho agraeixo molt que hagin obert la platja i que la gent sigui conscient del que té que fer, evidentment. De fet, hi ha molts calallencs que fan una crida a la responsabilitat col·lectiva per poder seguir avançant en el pla de desescalada. Que la gent no és gaire conscient de del que fan, perquè es veu cada barbaritat pel carrer que dius, bueno, que és veritat, eh? Sí, sí. Però vaja, jo hi vaig anar a la Roca Grossa i estava a tope, eh? I la gent banyant-se ahir, eh? Per la seva part, l'Ajuntament està ultimant els detalls perquè la platja sigui una zona segura amb el mínim risc de contagi. A primera hora del matí s'han desinfectat totes les dutxes i s'han instal·lat els cartells informatius i també s'ha reforçat la presència d'agents cívics. A més, de cara a la setmana que ve s'implementarà un sistema tecnològic que permetrà controlar l'aforament de la platja. Un captador de senyal mòbil indicarà quanta gent hi ha i si se supera la capacitat màxima. Quan una zona estigui a punt d'arribar a la seva màxima capacitat, no us deixarà entrar ningú més i s'informarà a la ciutadania. Tampoc no podran accedir a la platja grups integrats per més de 15 persones.